Bon dia, ja tornem a estar aquí, en aquest cas per comentar un primer exemple de la utilització del mètode de Cramer per sistemes compatibles indeterminats. Això ja us he dit jo de que és de collita pròpia, vull dir que ho trobareu a pocs llibres i pràcticament no trobareu res d'això per internet. A internet us diran que el mètode de Cramer és per sistemes compatibles determinats, és a dir, que tenen solució única, però també es pot aplicar amb una sèrie de truquets per sistemes compatibles indeterminats. Recordeu que els sistemes compatibles indeterminats són aquells que tenien infinites solucions. He agafat aquest primer exemple, que ja l'havia resolt en un vídeo anterior per Gauss, i ara vaig intentar resoldre per Cramer. Faré el mateix exemple que vaig fer en el seu moment, però per Cramer. El sistema, com veieu, no cal que l'ordeneu, eh? Això comença per UX, 2X i 3X. Com no s'ha de diagonalitzar ni res, no cal que arregleu res. Simplement passeu a matriu perquè això ja està disposat per tal de poder-ho fer. Recordeu que construïm la matriu de coeficients M a partir dels números que multipliquen la X i la Y i la Z respectivament. 2, 4, 5, 1, 3, 3, 3, 7 i 8. Aquí ho teniu. Posàvem una línia per separar i completàvem amb una quarta columna amb els termes independents, 1, menys 1, 0, de manera que tinc la matriu M de coeficients i la matriu ampliada M'. I ara recordeu que el mètode de Cramer consistia en fer quatre determinants, però aquí ja, a l'hora de fer el determinant de la matriu M, tindrem un problema, que ara veureu quin és. Agafo la matriu M i faig el seu determinant. Es podria fer per la regla de Sarrus, però aquí, si teniu una miqueta de vista, veurem que hi ha un truquet, que si a la primera fila li sumeu la segona, dona la tercera. Anem a comprovar-ho. 2 més 1, 3. 4 més 3, 7. 5 més 3, 8. Hi havia una propietat fantàstica dels determinants que deia que si una fila la podia obtenir a base de combinar, o una columna, però en aquest cas són files, a base de combinar les altres dues, el determinant donava 0. I això ens ho posa un problema. Per què? Perquè quan fèiem Gauss, quan fèiem, perdó, Cramer, vaig cap al final, recordeu que s'havia d'utilitzar aquesta fórmula. Per trobar la X, s'havia de dividir increment de X, que ja en parlarem, entre M. No podem dividir entre 0. Llavors, què passa? Doncs que aquesta matriu, tal com està definida, no em serveix per poder fer Cramer, perquè no puc dividir entre 0. Ara bé, es poden fer una sèrie de truquets. Si a l'hora de fer Cramer el determinant de la matriu M us dona 0, això ja voldrà dir que el sistema no és compatible determinat, com en els dos exemples anteriors on era diferent de 0. És a dir, que el sistema no tindrà una única solució. Es pot demostrar que en aquests casos el sistema pot ser compatible indeterminat, és a dir, que té infinites solucions. Llavors, fem una mica de memòria. Quan en Gauss teníem un sistema compatible indeterminat, què volia dir? Volia dir que a l'hora de diagonalitzar l'última, una de les files, us en recordeu, donava 0. Tot donava 0. I al donar tot 0, què volia dir? Que tenia més informació del compte. Vale? Si mireu els vídeos corresponents per Gauss, aquest em sembla que està fet per Gauss, això em donava 0. Això volia dir que el sistema era compatible indeterminat i que Z podia ser qualsevol valor, perquè tenia infinites solucions. Això està comentat en detall. Si mireu el vídeo corresponent a un Gauss, vale? En el vídeo del meu canal. Llavors, si hi havia infinites solucions, què vol dir això quan fem Cramer? Vol dir que Z és igual a T, li canviàvem el nom, no fa falta, de fet aquí ho faria al final, i que T podia ser qualsevol número. I a més, això a l'hora de passar sistema volia dir que una de les tres equacions, la que tu vols, desapareix, perquè una d'elles es feia zeros. Doncs com farem Cramer en aquest cas si ho volem resoldre per aquest mètode? El que farem és carregar-nos, quan passa això, quan el determinant de M dona igual a 0, ens carreguem una de les tres equacions, perquè una d'elles es pot obtenir a partir de les anteriors. Per exemple, encarrego la tercera. De fet, si ho veieu, 2X més 1X, 3X, 4Y més 3Y, 7Y, 5 més 3, 8Z, i 1 menys 1, 0. De manera que, en realitat, la tercera equació és la suma, és combinació de les dues equacions anteriors. És per això que, al fer Gauss, això marxava, perquè aquesta equació és combinació de les dues anteriors. Per tant, una vegada arribat aquí,
Si el determinant de m dona igual a 0, repeteixo, insisteixo, us podeu carregar qualsevol de les tres equacions. Jo en aquest cas encarregaré la que té els termes més grans, 3, 7, 8. Encarrego aquesta, eh? Però em podria carregar la primera o la segona. La que té els números més complicats de treballar és la que recomano que us carregueu. Doncs aquesta té els números més grans fora. Me la carrego pel morro. I poso que z serà igual a t, o que z serà un paràmetre que pot ser qualsevol valor. Té infinites solucions. Em quedo amb la primera i amb la segona, eh? He posat z com podria posar t. Em sembla que al final, quan poso les solucions, ho he canviat. I ara, si això ho volem continuar resolent per Cramer, el que hem de fer és el següent. Com z pot ser qualsevol valor, ho passarem a l'altra banda amb el terme independent. El 5z que està sumant, el passo restant, i el 3z que està sumant, ho passo restant. Aquí ho teniu. I fixeu-vos que m'he quedat només en dues equacions, eh? I ara, a partir d'aquí, quan z, que sabem que és qualsevol número, ho passo al terme independent, a l'altra banda de la igualtat, doncs ara tornem a definir les matrius en funció de z. Però ara les matrius donaran donaran una fila menys, perquè hi ha una que me l'he carregat. Com es fa? Doncs agafo els coeficients de l'x i de la y, 2, 4, aquí hi ha un 1, recordeu, i 3, i formo la nova matriu de coeficients. I ara, amb aquests termes independents amb les zetes, mantenint el terme de zeta, ho poso a l'altra banda formant part de la matriu ampliada, 1 menos 5z o 1 menos 5t, me da igual, menos 1 menos 3t o menos 3z, da lo mismo. I ara això serà la nova matriu de coeficients i això serà la nova matriu ampliada. De manera que treballarem amb z o amb t perquè sabem que té infinites solucions. I farem Gauss a partir d'aquí, perquè a partir d'aquí no hi havia manera, perdó, farem Cramer. A partir d'aquí no es podia fer Cramer i a partir d'aquí anem a fer Cramer. Com? Doncs fent els determinants corresponents. I ara els determinants veureu que són més fàcils de fer. Primer, faig el determinant de m. I ara dona gust, perquè és un 2x2. Diagonal principal, 2x3, 6, menys diagonal secundària, 4x1, 4. 6 menys 4, 2. Això ja és diferent de 0. Per tant, aquest em va bé per fer Cramer, aquest no, perquè em donava 0 i no es podia dividir entre 0. I ara farem increment de x i increment de y. Increment de z no cal, perquè ja sabem que z és qualsevol valor i que admet infinites solucions. Me voy a incremento de x i com es feia? S'agafava el terme de la columna aquesta separada, de l'ampliada, i es posa a sobre del 2,1. Esto de aquí se pone encima de este, es solapen. Aquí ho teniu. I ara teniu un determinant que ho podem fer per sarros, 2x2, però que depèn d'aquesta z distributiva. Aquest parquet, ara ho faré, ho he deixat indicat, diagonal principal, este por este, o al revés, primer el número i després primer el més fàcil i després el més complicat, menys aquest parquet, doncs primer el número i després el que és més complicat. I ara vaig a fer les operacions distributives. 3x1, 3. 3 per menys 5z, menys 15z. Menos 4 per menos 1, més 4. Menos 4 per menos 3, més 12z. I ara ajunto termes. 3 més 4, 7. Menos 15 més 12, menys 3z. I tinc que el determinant de x en depèn de t o de z. I ara vaig a fer l'increment d'y. Com es feia aquest determinant? Doncs s'agafava la columna aquesta i ara solapava a la segona columna. Per fer x solapa la primera i per fer y solapa la segona. Posaré 2,1 i esta se come a esta d'aquí. Aquí ho teniu. I faig un sarros 2x2. Diagonal principal, este por este, ho he deixat indicat, menys diagonal secundària, este por este, o al revés. Primer sempre poso el número i després el parèntesis, perquè sigui més fàcil d'expressar. I ara faig les distributives. 2 per menys 1, menys 2. 2 per menys 3z, menys 6z. Menos 1 por 1, menos 1. Menos 1 por menos 5z, más 5z. Agrupo termes. Menos 2, menos 1, menos 3. Menos 6z, más 5z, menos 1z. I ara la z ja sé la solució. Vaig a trobar la x i la y com ho fèiem abans. Què es feia? Increment de x entre el determinant de m. Increment de x m'ha donat 7 menos 3t o 7 menos 3z. Queda dividir entre el determinant de m que m'havia donat 2.
I ara trobo Y dividint increment de Y entre el determinant de M. Increment de Y m'ha donat menys 3 menys Z i ho dividim entre increment de M que m'ha donat 2. Per tant, les solucions les podeu expressar en funció de Z o en funció de T són les següents. Hi ha infinites solucions. Però això no vol dir que totes les solucions siguin possibles. Recordeu això. X és igual a 7 menys 3T és igual a la Z que T entre 2. Y és igual a menys 3 menys T entre 2 i la Z és igual a T, on T pot ser qualsevol número real. Per tant, heu vist que he aplicat fer una cosa una miqueta estranya, he pogut trobar les solucions d'aquest sistema compatible indeterminat aplicant Cramer. Aquest mateix sistema, crec que en un vídeo anterior l'havia resolt per Gauss. I vam veure també que era compatible indeterminat, que tenia infinites solucions. Precisament les solucions per Gauss eren aquestes. Això és una forma de comprovar, si compareu els dos vídeos, que està ben fet. I fins aquí aquest primer exemple on he aplicat el mètode de Cramer per resoldre un sistema compatible indeterminat.